avui hem vingut fins a Sant Joan d'Espí per veure com preparen els alevins del club la Danone Nations Cup. I és que el Sant Joan d'Espí va ser un dels equips que va guanyar la fase regional catalana a Cerdanyola del Vallès. Estem amb el Kevin Beltran, l'entrenador del Sant Joan d'Espí. En primer lloc, enhorabona, Kevin. Moltes gràcies. Explica'm com va ser aquest últim partit de la Danone Nations Cup a la fase de Cerdanyola que vau aconseguir guanyar contra el Parets. Pues fue un partido difícil. A priori Parets es un equipo de una categoría superior a nosotros. Afrontamos el torneo o la fase después de una derrota en Liga el sábado. No veníamos con buenas sensaciones y se nos dio bastante bien tanto la fase de grupos, esos dos primeros partidos, como el partido con el Parets, donde conseguimos remontar y yo creo que ser justos vencedores del partido. Com vau preparar la fase regional de la Danone Nations Cup? Pues si te soy sincero, le hemos dado la importancia que tiene porque a los chicos sobre todo pues les hace mucha ilusión el tema de poder competir contra equipos de nivel nacional y mundial, pero también tenemos un reto importante en la liga donde estamos luchando para ascender a preferente, entonces ha sido un poco complicado intentar mantenerlo al margen, pero bueno, de momento le hemos dado la importancia que tiene, fuimos a competir, a intentar pasar y lo hemos conseguido. Bueno, molt bé, i ara parlem de l'1 de maig, que és la fase final catalana. Com afronteu aquesta fase? Pues como un reto importante. Yo no tengo bien claro cómo funciona o porque no he ido nunca o no he podido participar nunca, no he tenido la suerte de poder participar nunca ni con mis equipos ni yo cuando era jugador. Tengo entendido que sí que van los campeones de las fases, de las 4 fases que han habido el fin de semana pasado y bueno, vamos a verlo cuando salgan los equipos con los que nos tenemos que enfrentar y lo intentaremos preparar pues, bueno, con la mayor ilusión posible, intentando, sin olvidar el objetivo de la liga, pues intentando clasificarnos para la fase final o bueno, lo más importante es que los chicos aprovechen la oportunidad de poder jugar en la Ciudad Deportiva del Español, que no tienen la suerte de hacerlo durante la liga y que disfruten de la oportunidad de la experiencia. Com els jugadors del Sant Joan d'Espí que van aconseguir guanyar el Parets 3-2 i jugaran la fase final catalana de la Danone Nations Cup a la Dani Jarque. Primer de tot, com va ser aquell partit? Perquè jo no el vaig veure, es van jugar molts partits alhora i jo estava a un altre partit. Com va anar? Explica'm una miqueta. Fue un poco difícil porque el delantero era muy bueno, grande y el equipo tenía algún jugador también a destacar que lo hacía muy bien. Així que va ser una miqueta difícil, però vau aconseguir guanyar. Com ho vau fer, això? Pues luchando hasta el final y confiando en todos. Clar que sí, perquè la confiança és molt important. Així que el davanter era molt alt i vosaltres sou més petitets. Bueno, sí, perquè era així gran, alt, i bueno, als últims minuts va empatir molt. Bé, però vau guanyar, que és lo important. I ara, l'1 de maig, teniu una altra gran final, a la Dani Jarque. Com l'esteu preparant? Nosaltres estem més fixats en la lliga, però no sé, això és molt important per nosaltres i amb confiança per poder arribar el més a dalt possible. I tant, ja m'han dit que aneu tercers a la lliga. Molt i molt bé. I també tu m'has dit que tu et feia especial il·lusió perquè tu sempre anaves a veure els altres jugadors com jugaven la Danone, no? Explica'm això, que abans m'ho has explicat i dic, ostres, que bé. Sí, jo sempre a les finals al camp de l'Espanyol, jo visc al costat i anava a veure, i el seu germà ho vaig anar a veure, que la va guanyar, el germà. I 2 anys seguits i bueno, a mi em feia molta il·lusió jugar-la i al final l'he aconseguit. Doncs que bé. I a tu també et fa especial il·lusió? Què significa per tu anar l'1 de maig allà a la Dani Jarque i competir contra altres equips a la final? És un premi per nosaltres i per tot l'equip que ens agradarà molt i
serà molt xulo. Doncs molt bé, nois, ja m'heu explicat una miqueta. Què us sembla si per agafar forces per aquest 10 de maig, encara falta una miqueta, però bé, per agafar forces fem l'himne del Sant Joan d'Espí. Vale. Sí? Vinga, va, som-hi! Que no llega el rollo. ¡Vamos a perder! ¡No! ¡Vamos a empatar! ¡No! ¡Vamos a ganar! ¡Sí, sí, sí, Sant Joan d'Espí! Doncs ja ho heu vist, els jugadors estan preparadíssims per disputar la fase final catalana de la Danone Nations Cup el proper 1 de maig.